Sabem que aquest magatzem va ser una discoteca del 1987 al 1991. La Maxis era la DJ resident i es feia dir DJ System. I van convidar un DJ especial, un DJ Bot. El robot ha desaparegut xuclet per una llum molt bèstia. El DJ Bot. Benvingut al magatzem, DJ Bot. Com es diu el teu pare? Manel Aigua Viva, com jo. Quin nom més maco. Déu-n'hi-do, quin crash que teniu. Està molt bona, quant d'hora. D'on has fet aquesta bruixola tan xula? Vaig trobar uns manuals d'hipnosi dins d'aquest bagul. Uau! Oh, són de principis del segle XX. A veure. Experiment 1261/2. La brúixola continua boja. Per algun motiu que encara desconec, no apunta cap al nord. Mireu. Ho veieu? Ho veieu? Assenyala tot tipus d'objectes aleatoris que ni tan sols són metàl·lics. I el més terrible de tot plegat. Tots els objectes on apunta la brúixola acaben... malament. Caput! Ai! No us ho creureu! Quina il·lu! Un sobre? Una carta! Hem rebut una carta! Quan he arribat he vist que sobresortia de la bústia. Des de quan en tenim, de bústia? Mireu-la, és tan segle XX i ens l'han enviat a nosaltres. Aquí diu que és per la CAI. Com? Potser és una multa. I qui l'envia? El remitent és en Manel Aigua Viva. Oh! El DJ Bot! El vostre amor platònic li envia cartetes a la CAI? No patiu, Julieta. Segur que no és una carta d'amor. Segur que no. Seguríssim. A veure què diu. No, no la podem obrir. És per la CAI. No. Ah, tranquil. Després li expliquem. Sí, no, que no podem fer. Que és il·legal, nois. Que no és broma, que ho recull la llei. Sí, i la presó està plena de gent que va obrir cartes que no eren seves. Floppy, oi que no? Oi que no m'ho invento? El Grau té raó. Ho recull l'article 197.1 del Codi Penal. Sí, molt bé. És un delicte. Però només si ens pilla, oi? I tu no li diràs res a ningú, oi, Grau? A mi no em lia! No! Oh, ara no he aturat el vídeo! Estareu contents, ara he de repetir l'experiment! Tranquils, titis, sóc una tomba. No li diré res a la bòfia. Convidar la CAI a una festa. I a vosaltres, no? I posa CAI més un. Això vol dir que podrà portar un acompanyant. O una acompanyant. No val la pena barallar-se, Panolis. Segur que aquest DJ ni se'n recorda de vosaltres. Que guanyi el millor. O la millor. Bon dia, Floppy. Són les 6 de la tarda, CAI. Sí, però encara és de dia, no? Gràcies, Lola. De res, CAI. Que m'ha plejant. Orelles, molt bé, que xules. A tu també, Lola. Esteu moníssims amb aquestes orelles.
Vols alguna cosa, Kai? El que sigui per la reina dels elfs. Tinc molta gana. Ah! Et preparo el berenar. Berenar? Però si encara no he esmorzat. Però si són les 6 de la tarda. Jo et preparo l'esmorzar, Kai. No cal. Vols cereals, Kai? Sí. Sí. Ui, aquí no hi són. Oh, els té el Grau. Que els necessito. La Kai també. Kai, t'he d'ensenyar una cosa fascinant. Ara no pot, no veus que ha d'esmorzar? A les 6 de la tarda. A l'hora que ella vulgui. Kai, t'han donat la carta? Quina carta? La del teu admirador secret. No és el seu admirador! Qui envia una carta el 2024? És del DJ Bot, Kai. Et convida a una festa aquesta nit. Una festa? Que guai! La veritat és que fa molt de temps que no anem a cap festa. L'he oberta sense el meu permís? Això no es pot fer! La Lola se'n penedeix molt i no hi tornarà. Oi, Lola? Mai. Mai. Mira. Hi posa Kai més un. Jo, si vols, t'acompanyo. A mi no em fa res. Segur que a la Kai li agradaria anar amb la seva millor amiga. No, però segur que no li fa res. És una festa exclusiva. Si posa Kai més un, és Kai més un. Has de triar una acompanyant. O un acompanyant. Ah, per això em fèieu la pilota. Kai, Fittipaldi, tu quin dels dos hi portaràs? Ai, doncs... Doncs la veritat és que... És que no sé si aniré perquè... Ai, és que... Em fan un mal als peus. Això es pot solucionar. Oh? I també em fan un mal les cervicals. Com... Crec que passo masses hores davant de l'ordinador. Jo t'ho arreglo, Kai. Kai. Només queda una hora per la festa. I què? Potser t'hauries de preparar. No. Estic bé. Vas en pijama. Sí. És comodíssim. Ja, però és que... Hi ha un petit detall que no he mencionat. El DJ Bot vol que punxis a la festa. Com? Jo? Però si jo no he fet mai de DJ! Ell creu que sí. La Maxis era DJ de la Disco Andrómeda, te'n recordes? Però tranqui, no és tan difícil. Però no puc fer playback o alguna cosa així? Em sembla que et vol fer punxar l'estil dels 80, amb vinils. Mola! I per
què no m'ho ha dit abans? Ho posa a la carta, no ho has llegit? No preocupis, el Grau te'n pot ensenyar. Grau! Aquests cereals són els meus, amb el menjar no s'hi juga. Encara no sé per quina raó, però aquesta brúixola assenyala objectes i després d'uns minuts els objectes es trenquen. Vols dir que és màgica? Màgica? Cai, la màgia no existeix. Hi ha d'haver alguna explicació científica. Potser està maleïda. Oh, quin iuio. Amb les malediccions no s'hi juga, no, Grau. No, no és una maledicció. És un fenomen sense explicació. Però en trauré l'entrellat. Has considerat que potser és casualitat i els objectes que es trenquen no tenen res a veure amb la brúixola? Fa una estona que he descartat aquesta hipòtesi. Mireu. Uau! Molt bé, Grau! Molt impressionant! Sí! Ha sigut la pera! Però ara et necessitem. Li has d'ensenyar la Kai a fer de DJ. Sí, de DJ. Ara tens els vinils i la taula al traster. Genial! Va. Grau, no t'encantis. Caleta. Tinc una mica de set. Em beuria un batut. De seguida. Ja el faig jo. Xt, més caletes, please. Kai, dóna'm un vinil. T'estàs passant una mica amb aquests dos. Tranqui, ho tinc tot controlat. Caleta. Que estrany! Això no hauria de passar. Té, maduixa i plàtan, el teu preferit. Això no sona gaire bé. Us prometo que això no m'havia passat mai. Ho veieu? Ho veieu? Ha tornat a passar! Abans la brúixola assenyalava el pot de cereals i ara caput! Uala, potser sí que està maleïda. Grau, no estem per malediccions. Ara hi ha un tema més important. Kai, ja n'hi ha prou. Has de decidir. Kai, no fa gràcia. Gens ni mica. Digues d'una vegada ja que has decidit que t'acompanyi. Solucionat. Hi anirem totes. Kai, més tres. Això vols dir que colarà? Tranqui, ja ho he parlat amb el DJ Bot. El Manel! Aigua viva. Que m'ha dit que no hi ha cap problema, que hi podem anar totes. Fins i tot el Grau. Espera, fa gaire estona que ho saps? Una miqueta. Però és que era tan guai. Mira, així apreneu a no obrir cartes que no són vostres. Què, Grau? Continuem amb la classe de DJ? És més difícil del que em pensava. Sí. Jan, passa'm un vinil. Ja ho faig jo. Grau, marxem ja. Aneu tirant, ara us atrapo. Experiment 1261/3. Són les 9 del vespre. Des que es va trencar el pot de cereals, la brúixola m'assenyala. Això vol dir que...
Jo estic a punt de... No. No pot ser. És científicament improbable que... Grau, que parles sol. Com has entrat? L'important és que he tornat.